Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí. Recordo l'any passat que vam fer aquesta mateixa reunió a través de la pantalla i avui ens trobem aquí a aquests jardins. Jo sóc Pepi Rivera, la regidora de Serveis Socials. Presento al senyor David González, regidor de Joventut i Infància, a la Susana, coordinadora de l'Espai Infantil i representant de la Fundació Esplai, a l'Isaac Comas, que és el cap de la secció de Joventut i Infància de l'Ajuntament. Explico una miqueta com anirà la reunió. Primer parlaran tant el regidor com la Susana i després farem un torn de 5 preguntes i les anirem contestant per torns. ¿Vale? Doncs, sense més, li passo la paraula al senyor David González. Moltes gràcies, Pepi. Molt bona tarda a tots i totes i moltes gràcies també per ser aquí tenint en compte les condicions climatològiques que ens acompanyen. Cada any sempre ens agrada participar de la presentació dels casals d'estiu i ho venim fent, com bé ha comentat la meva companya, fins i tot de manera virtual, malauradament, en els dos darrers anys i per tant creiem que és una bona notícia perquè d'alguna manera presenta una nova normalitat amb la que s'encara novament aquest curs del casal d'estiu. I és veritat que pensem que aquest any havíem de ser aquí encara més amb més raons, no? I de manera obligatòria per tot el transcurs que hi ha hagut en el moment de les inscripcions en el casals, no? I és que volem aprofitar l'oportunitat per demanar-vos, concretament jo, encara que fos, unes disculpes públiques per l'ensurt que sabem que més d'una persona s'ha emportat amb la inscripció dels casals d'estiu durant aquest curs escolar i també donar-vos les gràcies per la paciència que heu tingut tots i totes, no? Per seguir els passos i seguir una mica els tràmits que ens anaven guiant que havíem de fer. I veig aquí algunes cares conegudes que ens hem conegut aquestes darreres setmanes i per tant demanar-vos disculpes, però sobretot gràcies per l'esforç extra que heu realitzat per permetre que els vostres fills i les vostres filles doncs, puguin gaudir aquest estiu d'un casal que sabem que funciona molt bé. De fet, prova d'això és l'any passat, les inscripcions a les que es van sortir, les places a les que se'n sortien, eren les mateixes amb les que sortíem aquest estiu. El primer dia va haver-hi una avalanxa positiva, no? Però era una avalanxa molt important i sabíem des d'un primer moment que havíem de fer ampliar les places per permetre que tothom, tots els nens i nenes de Cerdanyola que volguessin participar als casals tinguessin aquesta oportunitat. I això és el que s'ha treballat per garantir, insisteixo, que tothom que vulgui doncs, tingui i pugui estar present el seu fill o filla en els casals d'estiu. Sempre parlem de lo mateix, és que els casals veritablement és una activitat molt important que s'hauria de blindar perquè representa moltíssimes coses, representa l'oportunitat de que els nens i les nenes doncs, puguin gaudir de l'estiu d'una manera diferent, que es puguin relacionar i socialitzar amb nens i nenes on normalment no ho fan perquè normalment ho fan amb la gent del barri o amb la gent de classe seva i aquesta és una nova manera de descobrir noves persones. És un tema que és primordial perquè permet la conciliació familiar, laboral, en un moment tan complicat com són les vacances o no d'estiu i per tant per nosaltres sempre ha estat importantíssim i aquesta era la línia que teníem molt clara que volíem sentir. Jo sense ocupar-vos més temps passaria la paraula directament a la Susana, tornar-vos a donar les gràcies a tots i totes per ser aquí, també a totes les persones que fan possible que podem desenvolupar cada any a l'estiu el casal d'estiu, que com he dit creiem que funciona molt bé. I després, en el moment en què acabem, doncs per qualsevol dubte o suggeriment, estarem disponibles. Gràcies. Vale. Hola, sóc la Susana. I bueno, us explicaré una mica... Bueno, ja teniu l'apartat de fundació de la intranet. Ja podeu veure el calendari de tot el mes. No sé si alguns heu pogut entrar i veure'l. Teniu per setmanes, vale? I per escoles. Llavors podreu veure que el dilluns posa centre d'interès, que és CI, que són unes activitats en relació a fer un món més sostenible i més habitable, no? des d'una perspectiva científica per poder entendre per què fem tot això. No? I el divendres fem el tancament d'aquestes activitats. Els mateixos dilluns, després d'aquesta activitat, hi ha diversos tallers que estan relacionats amb aquest centre d'interès. Tots els dimarts anirem d'excursió, ja sigui a Vallparadís, a la piscina de la Bassa de Sabadell o a la platja de Castelldefels. Això ja us ho dirà el director o directora. Abans d'anar-hi. Com a màxim us ho dirà el dia d'abans i si no, una setmana abans.
Els dimecres són activitats més esportives, gincanes i jocs cooperatius. Els dijous es dedicaran a les activitats d'aigua i els divendres farem el tancament d'aquest centre d'interès i farem alguna activitat als voltants de Cerdanyola. Les entrades són com cada any, de 8:30 a 9:30. S'obriran les portes a les 8:30 i es tancaran a les 9:30. L'horari de matí és de 8:30 a 1:30. Tot el dia de 8:30 a 4:30. I els dimarts tothom, ja feu horari de matí o horari de tot el dia, anirem d'excursió. És superimportant que aquest dia porteu el tàper, perquè no hi ha servei de menjador. ¿Vale? Llavors, cada dia haureu de portar esmorzar, aigua, roba i calçat còmode, una gorra pel sol i els petits una de P3, P4 i P5, una muda per desar a l'escola, per si de cas es necessita. Els dies d'excursió, com que farem activitats relacionades amb l'aigua, els més petits us recomanem utilitzar la bombolla, els manguitos no, portar casquet taronja, com cada any, la tovallola, el banyador, la crema solar, les xancletes, dinar de casa, esmorzar, aigua, roba i calçat còmode, gorra i la samarreta del casal que us donaran al mateix casal el dia que de l'excursió. Vale, en quant al telèfon del director i directora, en cas de Carles Buigas serà el Manel i estarà disponible a partir del 22. Està en el mateix calendari, posa a dalt a la dreta, tant tindreu el número de telèfon, això, a partir del 22. I en el cas del Serra Parera també estarà la Laura, que el número de telèfon també surt al calendari i ho podeu parlar a partir del 22. Per altres consultes ja teniu el número de telèfon de l'Espai Infantil i us contestarem i també el correu electrònic d'espaiinfantil@cerdanyola.cat, que és el mateix que us hem facilitat fins ara. Moltes gràcies, Susana. En principi ja està. Vale, la part més interessant de totes maneres sempre és les preguntes, els dubtes i els suggeriments, com diem sempre, que ens podeu fer. Perquè ho sapigueu també, aquesta petita reunió i ara les preguntes que realitzareu i la resposta que us donarem s'està retransmitint via YouTube i quedarà gravat al YouTube, perquè és probable que potser alguna pregunta, alguna qüestió que després no me'n recordo què és el que es va dir, però sé que es va parlar, doncs que sapigueu que ho tindreu disponible a l'enllaç perquè ho podeu consultar. Vale? A partir d'aquí, hi ha alguna persona que tingui algun dubte, alguna qüestió a resoldre? Vale. Hola, lo del casquet taronja, tots els nens? Tots. Sí? Vale, només per piscina, no? Vale. El dia que hi hagi alguna activitat de pintura, avisaran per portar a robar vella o... Vale. Casquet taronja. Totes les escoles, Serra Parera i Carles Buigas, totes les edats de P3 fins a 6è, és per una qüestió de seguretat, per distingir infants, perquè després ens juntem amb altres casals, doncs per tenir-los més controlats. La roba, sí, si fan activitats de pintura s'avisarà, no obstant, sempre recomanem que vagin de batalla, per si acaso. Les piscines, ho teniu al calendari, però us recordo, són Vall Paradís, que és a Terrassa, i la Bassa, que és a Sabadell. O si no, anirem a la platja de Castelldefels. DNI i fotos, si l'heu portat ara, us ho podem recollir. Si no, el primer dia li entregueu al director o directora. La recollida, si necessiteu, en principi és a les 4:30, si necessiteu que sigui abans, aviseu al director o la directora el número de telèfon i ja està. Ara que m'acabo d'acordar. Superimportant que graveu el número de telèfon del director o directora, perquè farà grups de difusió i no us arribaran els missatges si no el guardeu, el telèfon. Vale? I el 3+2, dimarts sí o sí, fins a les 4:30. Vale? Més els dies que heu seleccionat. Podeu seleccionar o dilluns, dimecres, dijous o divendres.
el que segons les necessitats, més divendres, ai, dimarts, ui, que la lliure. Vale. 3 més 2. El dimarts, sí o sí, de 8 i mitja a 4 i mitja, més dos dies que heu seleccionat. És a dir, en total, dinen fora de casa 3 dies, però un han de portar tàper o bocata. El tema del pago, com irà este any? Serà a més ven, o sea, any vencido o vale, este va documentació, si poden ajuntar el DNI i la foto de l'infant. Vale, Susana, podeu repassar els passos a seguir? És a dir, tota la documentació que ha de pujar la família a la intranet i la que no ha de pujar a la intranet i ha de presentar el primer dia de casals. Sí, dono resposta al tema del pagament. Ho deu detectar, pago i llavors... a veure, fem com cada any, que és que vosaltres rebreu un temps més tard, ja ara explico el del temps, una carta de pagament a casa, al domicili on heu el domicili de la inscripció, diguem-ne, com si fos a l'IBI o com si fos una multa, que és una carta de pagament de la Diputació de Barcelona i que us dona un període de temps d'uns 20 dies o un mes per poder pagar el cost del casal. L'any passat, és a dir, l'edició del 2021, gràcies a una mica de tot, l'heu pagat fa molt poquet els que l'any passat vau venir, perquè es va endarrerir moltíssim tota la tramitació del pagament, ja que nosaltres un cop ja tanquem les inscripcions i tenim el compliment de les assistències, etc, etc, que això ho acostumem a tenir al setembre, passem tota aquesta documentació a la Diputació i la Diputació emet les cartes de pagament. Bueno, per una sèrie de circumstàncies que encara arrosseguem per culpa de la Covid i per teletreballs, etc, etc, tot aquest va endarrerir moltíssim, de manera de que, per desgràcia, no, el pagament del 2021 l'heu fet el 2022. Enguany la nostra intenció és que això no torni a passar. De fet, normalment, si tot anava bé, acostumàveu a pagar cap al novembre una cosa així, aproximadament, entre octubre i novembre, això era lo normal. Per tant, esperem poder tornar a la normalitat i que aquest any ja es pugueu rebre les cartes de pagament al voltant de l'octubre-novembre. Vale? Ja està, bàsicament és això. P3 no anirà a la platja. Prioritzem que vagi a les piscines. Vale? Faig un repàs una mica del que és la documentació per resoldre temes de on pujar, què fem amb la documentació. Vamos. Quan vau registrar els vostres infants, vau rebre un correu amb un usuari i una contrasenya. Entreu per link i poseu les credencials i llavors teniu un apartat. A la dreta us surten documentació, forma de pagament, diferents ítems. A la documentació actualment teniu el calendari. Aquí no podreu pujar res. On podeu pujar és quan entreu directament posa dades sanitàries. Hi ha un apartat que posa dades sanitàries. Accediu i llavors podeu pujar vacunes i CatSalut. Vale? Això per cada infant que tingueu registrat. Si són dos infants, cada infant té el seu apartat. Sí? Vale. Pel que fa al DNI i la foto, encara, o sigui, no es pot pujar per aquí. Ens l'heu de donar directament el primer dia de casal. Sí? A mà. O li doneu al director o directora aquell mateix dia. Tema de vetlladors, en principi, quan feu la inscripció ho poseu, no? Que, vale, doncs nosaltres ens posem en contacte amb vosaltres. Vale? Tema de la recollida d'infants, si són altres persones, a la intranet ha de sortir. Si no, us informarem de totes maneres a com fer-ho. Vale?
El telèfon de director surt al calendari, a dalt, a la dreta. Posa Manel, el Carles Buigas i el Serra Parera, posa Laura i el número de telèfon. 3 més 2 és dimarts tothom, sigui la modalitat que sigui, dinar fora, però amb carmanyola, no hi ha servei de menjador. Vale? Després, a la inscripció, quan cliqueu el 3 més 2, us dona l'opció de decidir dos dies més, que es queden a menjador. Si no heu pogut clicar, envieu un correu a espaiinfantil@cerdanyola.cat indicant els dies que sí, són dos dies que es queden a menjador. En total, tres dies que dinen fora de casa i dos que dinen a casa. Sí? Social, heu de... No, ho has preguntat tu, oi? Sí. Temania. Heu de presentar una instància sol·licitant la tarifació social, llavors aquesta instància quan arribi es posaran en contacte amb tu per demanar-te la documentació que has d'entrar i que has de presentar. Ah, doncs ja està. El que has de fer, o sigui, en teoria automàticament se t'aplicarà quan se't calculi el cost que has de pagar. No, perquè són dues coses diferents. Una cosa és tot el tema de la inscripció, documentació que heu hagut de presentar per la intranet i la pàgina web de Fundesplai, i l'altra cosa és el tema del cost, que tot això ho tramitarem com a ajuntament amb la Diputació. Vale? Per tant, sí, clar, perquè vosaltres veieu que és el cost que representa la inscripció, perquè ho calcula automàticament. Val? De manera que al final tu saps el cost que representa la inscripció, però aquest cost després com a ajuntament fem el recàlcul i la comprovació. Penseu que després pot passar, a vegades passa que doncs, per mala sort el vostre infant es posa malalt, hi ha una setmana que no ve i per tant hem de fer un recàlcul, per tant fins que no acabem, clar, hi ha una primera inscripció que és el cost real i després quan acaba l'activitat fem un repàs, no?, de que realment s'ha complert tot. Per tant, en aquest repàs també s'inclou la tarifació social. Vale? Ah, sí, perdó, és veritat. Sobre la documentació que heu entregat amb la instància, pel tema de la llei de protecció de dades, l'Ajuntament la guarda, diguem-ne que la té custodiada exacta durant un temps, val? Més o menys crec que està al voltant dels 5 anys, i per tant, un cop aquests 5 anys han passat, la destruïm. Per tant, en principi, aquesta documentació, com qualsevol documentació oficial que presenteu a qualsevol administració. D'acord? Vale, els grups de qui anirà, cada grup on anirà d'excursió, això ja us avisarà el coordinador una setmana abans, com a molt el dia d'abans. De fet, o sigui, el que heu de portar són les coses de piscina, i en cas que vagin a la platja, que principalment seran els grans, serà portar una sombrilla. Però això ja us avisarem. Els grans, perquè no els hi donen mucho. Una sombrilla de playa. Els grups es faran per edats, ¿vale? P3 en P3, P4 en P4, P5 en P5. Si pel que sigui els vostres infants no estan còmodes o necessiteu canviar a l'infant del grup, això es pot valorar amb el coordinador. Li comuniqueu i es valora i no hi ha cap problema. El calendari, repasso, està a la intranet, a la part dreta, posa documentació aquí. Cliqueu i ja surten els documents que hi hagin aquí. Els grups. Vale, depenent de les inscripcions, això s'està treballant i encara no se saben quants grups hi ha ni com ni... Vale, l'horari de la coordinadora i del coordinador és el del casal, de 8:30 a 4:30. A partir del 22, respectant els festius, les hores de sueño. Migdiada per petit, sí. Sí, perquè normalment si es queden per la tarda, els pobres no dan pa més. Llavors
fan migdiada i el que no necessiti fer migdiada, doncs ja també hi ha monitors fent activitats amb ells. La ràtio, jo el que afegeixo és, com sempre, segons el que ens dicta la llei, que és 1:10 més els infants que necessiten vetllador 1:1, doncs aquesta ens ajustem. I li passo. En relació al tema de la ràtio, la normativa de lleure és una mica complicada, perquè diferent en funció de l'edat dels infants, doncs el ràtio augmenta, el nombre de monitors canvia i tal. Nosaltres, en aquest sentit, sempre, sempre, per intentar garantir la seguretat i estar tots més tranquils, fem una ràtio de 1:10, que és la mínima que estableix la normativa. Per tant, sempre anem a buscar la màxima seguretat en aquest sentit. D'acord? Llavors, això és important. També afectes del que deia abans del nombre de grups que hi han, perquè clar, un cop acabades les inscripcions, per això intentem fer-les el més aviat possible, podem calcular el nombre de monitors que necessitem i la relació de monitors que ha d'haver-hi. Això, de fet, és el més important, perquè això ens permet saber el nombre de monitors que s'han de contractar i els nombres de monitors que hem de tenir i quins són els números adients en base a la normativa i aquesta seguretat que nosaltres volem tenir en l'activitat. D'acord? Perquè ha entrat per registre la inscripció i pregunta que amb el codi que ha rebut, si realment això justifica de que està inscrit als casals d'estiu. Sí, instància a l'Ajuntament. Sí. No. Si els infants es posen malalt algun dia, sí. Si aquesta quota es descompta. Quan s'ha passat i els cursos, és a dir, petits, quinzes, mitjans petits, mitjans grans... Bueno, en relació al tema de la instància, si vau rebre el mail amb un PDF adjunt i el PDF el veu entrar per instància, per registre i teniu el número, és formal, està feta, ¿vale? Per tant, no heu de patir. D'acord? Sí, llavors un cop reps la instància, o sigui, fas la instància, et ve la confirmació. Sí. Sí. Sí, sí. Per tant, ho tens, si ho has fet, ho tens segur. D'acord. Si preguntàveu si algun infant es posa malalt, si aquella setmana o aquells dies que no venen se li descompta. Sí, sempre i quan estigui justificat. És a dir, si està malalt, ha de portar la justificació del metge. D'acord? Llavors, el que fem normalment és no... Aviam si... Això s'ha d'explicar bé perquè no ho entenguem. Descomptem setmanes, o sigui, descomptem torns. És a dir, si el nen es posa malalt el dimecres i no torna fins al dimecres següent, descomptem una setmana, no dues. D'acord? Vale? Si està dues setmanes, evidentment. Vull dir, tot el temps que estigui malalt i que no hagi pogut assistir a l'activitat. Vale? El dia suelto no, eh? Si és un dia no. Ha d'estar malalt, eh? D'acord? Malalt, eh? Malalt. I justificat. Vale, començo pels grups. De totes maneres, el calendari també ho repassa, eh? Quins grups són cadascú. Petits són P3, P4, P5. Aquests no van a la platja. Mitjans petits, primer i segon. Mitjans grans, tercer i quart. Grans, cinquè i sisè. Els grups es fan per edats. Si teniu alguna proposta de canvi en el moment que es faci, ens ho feu saber al coordinador o coordinadora. I ja es valora. Les portes són les mateixes, la principal, sempre d'entrada i sortida a tothom. Sí? Ninguna pregunta más. Yo recordo igualment que, com he dit, totes les preguntes i tots els comentaris que hem fet es queden gravats i que si en el futur d'aquí una setmana o el que sigui teniu algun dubte, si està caient coses. Ho podeu veure l'enllaç, ¿vale? El menú estarà penjat també el mateix que el calendari d'activitats.
intranet, dreta, documentació. De totes maneres, recordem que és important que guardeu el número de telèfon de director o directora. Per què? Perquè per aquí us enviarà totes les comunicacions, incloses el menú i el calendari d'activitats. El menú s'envia al menú basal, és a dir, al genèric. Si hi ha especificitats, doncs es compliran, evidentment, però no sortiran aquest menú. El càtering serà el porta Fundació Catalana de l'Esplai, que el farà a la cuina del Carles Buigas i ho portarà a Serra Parera. A la casa de Serra Parera i al Carles Buigas, doncs, se queda allà. No és vostra cuina, és Fundació Catalana de l'Esplai. Vale, doncs si no hi ha més preguntes, agrair a tothom la presència, que vagi molt bé els casals i gràcies per tot. Adeu.